Benvingut tothom a l'Hora dels Petits de la xarxa de biblioteques municipals de Badalona. Avui us explicarem la història de la Tortugueta i l'Illa Verda. Vet aquí una nit, una mare tortuga va posar els seus ous a la platja d'una gran ciutat i se'n va anar. Al cap d'un temps, en una freda nit, va sortir de l'ou més gran la primera tortuga. La tortugueta era verda i molt espavilada i anava cap a la mar buscant la brillantor de la lluna. I va sortir el sol i quan estava a punt de ficar-se al mar, la petita tortuga va veure com l'aigua estava coberta de brutícia. Oh, però què és tot això? Quanta brutícia! Tota la platja està plena de llaunes i de plàstics. De sobte va aparèixer un cranc de color vermell. Bon dia, petita tortuga! Avui no surts a nedar mar endins? Bon dia, senyor cranc. Jo volia entrar a nedar, però la mar està tan bruta. Hi ha persones que venen a la platja i deixen els envasos a la sorra i no ho llencen a les papereres. Senyor cranc, tinc una idea. Si ho recollim nosaltres, així contribuïm a netejar la platja. Perfecte! Som-hi! Molt bé, tortugueta! Molt bona feina feta! El cranc li va explicar una història a la tortugueta. Molt lluny d'aquí existeix una illa de color verd, plena de muntanyes i rius, on només hi viuen animals. No existeix la brutícia i les seves aigües són cristal·lines. Senyor cranc, i si busquem aquesta illa? Jo no vull viure aquí, en aquesta platja tan bruta. I així va començar el viatge cap a l'Illa Verda. Van nedar mar endins i van deixar enrere la brutícia de la platja. Però, aleshores, senyor cranc, crec que ens persegueix algú. Jo no veig a ningú. Però de sobte va aparèixer un enorme tauró. Senyor cranc, aquest tauró em vol menjar! Neda ràpid, tortugueta! Però què passa? Ara estic volant! Sí, són uns ocells que ens han salvat d'aquell horrible tauró. Senyor cranc, miri quina illa més maca! I és de color verd. Sí, hem trobat l'Illa Verda, l'illa més natural del món. Els ocells van deixar els nostres amics. Adéu, ocells! Moltes gràcies per salvar-nos la vida! I els nostres amics van arribar a l'Illa Verda gràcies a l'ajuda dels ocells. Van trobar una illa plena de naturalesa i, sobretot, una illa sense brutícia. I van fer una bona colla d'amics. I vet aquí un gat. I vet aquí un gos. Que aquest conte ja s'ha fos. Espero que us hagi agradat molt el conte que us he explicat avui. Gràcies i fins aviat. Adéu!